El programa Erasmus és molt popular entre els estudiants universitaris. Permet cursar una part del pla d'estudis amb una universitat de la Unió Europea amb la que s'ha establert un conveni. Existeixen altres programes de mobilitat com el European Nursing Module, específic per a estudiants d'infermeria europeus per observar el sistema sanitari d'altres països, i el MOU, semblant a l'Erasmus però en països iberoamericans. Conocer una cultura diferente, unas costumbres diferentes, una forma de vivir diferente, unos horarios completamente diferentes a los suyos. También les permite conocer y hacer una inmersión lingüística, porque uno de los requisitos del Erasmus es conocer el idioma del país donde se va. Elegí ir al intercambio porque quería conocer más gente, nueva gente, y quiero aprender más español y también quiero ver cómo funciona el sistema de salud en otros países. Como es una experiencia muy buena para conocer personas, sitios, culturas nuevas. Y también una comprensión cultural que pueda ayudarme en mi profesión. Es muy, muy importante para un enfermero ser culturalmente sensible. También conocer otras formas de trabajar, otras rutinas, otros servicios. Quiero practicar mi español y aprender más. Y también quiero conocer la gente aquí, una nueva cultura y también ver cómo funciona el sistema de salud. La satisfacció dels estudiants que venen per estos programes de mobilitat és l'èxit de les pràctiques d'infermeria de la URB. De fet, fins a 15 han vingut al campus Terres de l'Ebre en el curs present. El boca a boca fa que cada vegada més gent n'estigui interessada. Me dijeron que era una ciudad bonita, las personas que vivían aquí eran simpáticas y también porque se aprendía mucho, porque los enfermeros dan mucha apertura para los estudiantes aprender y enseñar también. Elegí España porque he escuchado que los otros estudiantes anteriores he estado satisfechos. Se fa difusió entre ells, se corre la veu i cada vegada pues, volen vindre més alumnes a aprendre aquí, perquè pues, això és una zona que s'està bé i és una zona que s'aprèn. Nos volcamos más desde el principio, desde antes de su llegada. Muchas veces intentamos conseguirles alojamiento porque a lo mejor es difícil. Entonces, a veces esto trasciende de promoción en promoción y ya piden venir aquí. Quan arriben al campus Terres de l'Ebre, els alumnes estrangers han d'afrontar un sistema acadèmic diferent, una altra cultura i idioma o altres formes de realitzar les tasques. Després del primer contacte, tots es desenvolupen a la perfecció saltant els obstacles. La llengua ha sido muy difícil, especialmente porque todo está en catalán y no en castellano que conocemos. La gente aquí habla poco inglés y también que casi siempre hay familiares con los pacientes en el hospital, porque no es lo mismo en Noruega. El clima es un poco más frío que en mi isla, pero yo me adapté al clima. Es la primera vez que estoy solo, sin mis padres, y claro que el inicio fue un poco difícil, pero con la ayuda de mis compañeros que vinieron conmigo, ha sido más fácil y me adapté muy rápido. Ells se queden molt sorpresos d'això, que treballem, les infermeres treballem de forma molt autònoma i que cadascuna tenim, encara que hi hagi un protocol i una forma de fer, cadascuna tenim la nostra petita forma de treballar. No? Ells diuen, sobretot els nòrdics, que ells allà ho tenen tot molt establert de com fer les coses i tothom ho fa exacte. Nosaltres aquí no tothom ho fa exacte, però sí tothom sap per què fa les coses i com les fa. Les fa bé i el motiu per què les fa. Alguns procediments i tècniques d'infermeria són diferents, pero rápidamente me adapté a las diferencias. Aquí los enfermeros hacen algunas cosas que en Portugal los enfermeros no hacen, como las gasometrías, el electrocardiogramas. En Noruega las enfermeras tienen que hacer todo con sus pacientes, como alimentación y medicación y todo, pero aquí es solamente medicación y los procedimientos. Venen bastant preparats, més o menys com els d'aquí, o sigui, no noto gran diferència entre els d'aquí a Catalunya o Espanya, en els de Portugal o els altres països que venen. Sí que venen formats amb molt interès, perquè clar, com no entenen, suposo, l'idioma bastant,
pues, sempre estan preguntant-nos i això què és, això què tal, com ho fem, bé, malament, volen tenir inquietuds en aquest sentit, no? Que són gent bastant preparada, la veritat, i que te pots fiar d'ells. Sempre supervisar és per nosaltres, primer us ho ensenyem nosaltres la tasca i després el pròxim pacient la fan elles. I nosaltres aprenem d'elles, evidentment, nosaltres aprenem perquè de la mateixa manera, ah, doncs això, nosaltres aquí ho fem, ah, doncs, i allà com ho feu a Noruega, no? Qui és de Noruega o qui és d'un altre país, no? D'Anglaterra o de Sud-amèrica, que també a vegades ne venen, doncs clar, també els ho preguntem, perquè també tenim la curiositat, evidentment. Estes sinergies entre estudiants en pràctiques i professionals de la salut augmenten la satisfacció dels programes de mobilitat. El fet d'acollir alumnes tan motivats i que venen amb tantes ganes, són sang jove i que a nosaltres també com a professionals ens motiva moltíssim, no? Poder-los ja explicar el que fem i a vegades també inclús aprofitem nosaltres i els preguntem, bueno, però i allà com ho fem? I com ho feu allà les intervencions o les activitats i el sistema sanitari, com està organitzat? La veritat és que és un intercanvi mutu d'informació i de coneixements. Esta professió o la sents o no la pots fer. Per tant, tenen molta voluntat. La gent que estudiem infermeria, perquè això és una cosa molt dinàmica, molt canviant i sempre hem d'estar estudiant, però les companyes que estan estudiant ja en si la professió tenen molt bona predisposició en aprendre, molts de neguits. És més, elles venen d'Erasmus doncs perquè a part volen aprendre unes altres tècniques, unes altres maneres de com ho fan a la resta de països d'Europa. No tengo palabras para describir la experiencia. Excelente, estupenda, única. Yo soy muy contento. Yo pienso que los estudiantes deberían hacer Erasmus. Es una experiencia y yo estoy seguro de que no se arrepentirían.